Hola a tots i totes! Jo sóc l'Àngel i vaig a l'escola L'Era de Dalt de Tona i avui us vinc a ensenyar un llibre que m'ha fascinat, m'ha encantat. Es diu Qui necessita la foto d'una fada? L'autor es diu Albert Jovany. La il·lustradora es diu Susana Selig. L'editorial es diu Anima Llibres i la col·lecció La Formiga. Per cert, moltes felicitats a La Formiga per als 100 exemplars venuts. Felicitats! La Formiga sou uns cracs! Quins personatges surten? En aquest conte surten els personatges que es diuen la Bruna i la Marta. A la Bruna li encanten tot tipus de fades i en contres a la Marta gens ni mica. I ella creu més en els superherois que en contres de les fades. Aconseguirà la Bruna tindre la seva pròpia fada? Això ho podreu descobrir en el llibre. M'ha agradat o m'ha interessat? Pues sí, aquest llibre m'ha encantat. Té fantasia, té aventures, té misteri, té de tot. I també és a partir de 8 anys i s'entén perfectament. Així que us animo a llegir-lo, perquè aquest llibre està superinteressant i molt bonic. També us ensenyaré ara una il·lustració d'aquest llibre perquè també us doni intriga per què va aquest llibre i també per poder-los llegir. Bueno, ja sabeu una mica més del llibre i de mi, així que us animo a llegir-lo perquè està superbé. Gràcies per escoltar-me en aquest vídeo. Adeu!